Fora de l'Ajuntament i de la Generalitat també reuneixen els polítics. L'Església és un lloc de trobada per a tots aquells governants cristians que segueixen l'exemple del seu patró, Sant Tomàs Moro, i els valors evangèlics, vitals per a portar a terme la seva professió. De ser oberts, transparents, honestos i sobretot amb capacitat de treball i sacrifici. Hauríem de treballar sobretot per això de fer un món més just, no? És a dir, la justícia, la solidaritat, el pensar en els germans, aquests valors que penso que són intrínsecament cristians són els que hauríem de mirar de portar a la vida del dia a dia la gent cristiana que estem fent política. De la Diputació, de l'Ajuntament de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya, polítics de tots els òrgans de govern van coincidir a la parròquia de Sant Ramon de Penyafort i es van unir per celebrar una missa amb motiu de la festivitat del seu sant, que els inspira a actuar i participar en l'activitat política. Sens dubte, la voluntat de servei públic és la que ens ha de guiar sempre a totes aquelles persones que ens dediquem a la política i sobretot aquells que compartim també els valors evangelis que ens han inspirat aquesta actuació política i de servei a les persones. Penso que qualsevol cristià que es cregui que hem vingut a canviar i a fer aquest món més just, més solidari, doncs penso que tots ens hauríem de sentir cridats a intervenir, a participar en política. Hi ha moltes maneres, no tots hem de tenir una responsabilitat política, però tots hauríem de fer política. Presidida pel bisbe Taltabull, a la cerimònia es va llegir l'Evangeli de la famosa cita «Doneu al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu», que va ser el tema central de l'homilia del bisbe auxiliar de Barcelona. En ella, Monsenyor Taltabull va destacar que la temptació real era la d'adorar els diners i no a Déu. Aquesta pressió psicològica la va superar Sant Tomàs Moro i és per això que Sant Joan Pau II el va anomenar patró dels governants. Demanem la intercessió de Sant Tomàs Moro. Ell va saber bé a qui havia d'adorar. Davant del dilema l'emperador, el rei o Déu, va voler ser fidel a la seva consciència cristiana, orientada sempre a fer el bé i servir el seu poble. Reconeix avui la seva santedat, obeeix a la necessitat que el món polític i administratiu sent de models de referència, models creïbles que mostrin el camí de la veritat en un moment històric com el que vivim, on també apareixen nous reptes i l'exercici de noves responsabilitats. El papa prega així: demano a Déu que creixi el nombre de polítics capaços d'entrar en un autèntic diàleg que s'orienti eficaçment a curar les arrels profundes i no l'aparença dels mals del nostre món. La política, tan denigrada, és una altíssima vocació. És una de les formes més precioses de la caritat, perquè busca sempre el bé comú. Un bé comú que la doctrina social de l'Església cerca i defineix com a caritat política, un dels valors que hauria de destacar en tots els governants del nostre país.